Soc Irene Gras i vull presentaré al Menador de Castelló el meu projecte d'investigació Dones creadores a Castelló. Gràcies a que ha sigut un projecte seleccionat per Cultura Resident i al recolzament i a l'impulsament del Consorci de Museus de la Generalitat Valenciana. Dones creadores a Castelló és un projecte que té com a objectiu principal el donar visibilitat a l'obra i a la trajectòria de les dones creadores a tota la província de Castelló. L'arxiu o base de dades s'ha materialitzat mitjançant una pàgina web que estarà a l'abast de tothom per a que pugui consultar tota la feina d'investigació que s'ha fet durant aquests 2 mesos d'investigació que he tingut de beca. Podran veure tant documentació gràfica, és a dir, imatges de l'obra d'aquestes creadores, com també xicotets textos, així com també s'ha indexat informació, o sigui, mitjançant enllaços que te portaran directament a les pàgines web de les artistes o als seus perfils de les xarxes socials. De la mateixa manera, me pareixia un punt fonamental tindre un testimoni directe amb aquestes artistes i ha sigut mitjançant una entrevista. Aquestes entrevistes, la gran majoria han sigut registrades en vídeo i altres, ja que també n'hi havia que tindre en compte les mesures de seguretat i també, per què no, el tema de salut d'algunes de les artistes, ha sigut també escrites, s'han transcrit. Així que estic super orgullosa i contenta del treball i sobretot de la predisposició de totes aquestes dones que s'han ficat a la meva disposició i han confiat i han col·laborat en aquest projecte d'investigació.